Doncs som-hi va, que el Barça rep el Villarreal a les 9 de la nit amb l'objectiu de tornar a recuperar les bones sensacions. Després d'una setmana negra, un peu i mig fora de la Champions i la derrota al Clàssic, els blaugranes estan obligats a guanyar davant d'un submarí groc, setè a la taula, que s'ha anat desinflant després de signar el millor inici de Lliga de la seva història. En la roda de premsa prèvia al duel, Xavi, que ja podrà comptar amb Bellerín, es mostrava convençut de que podran girar la truita i revertir la mala dinàmica dels últims dies. Vull que les coses surtin. Soc molt culer i no pararé, no em frenarà. O sigui, una derrota al Bernabéu i un empat amb l'Inter i potser quedem fora de la Champions i hem d'anar a Europa League, no em frenarà. Seguiré treballant perquè això giri, perquè la truita giri. Al final no és fàcil girar la truita en la situació que estava el club, però ho intentaré, ho donaré tot perquè giri la truita. Xavi, bon dia i bona hora. Bon dia, sí, no, això, doncs volem girar la truita. A vegades costa girar la truita, eh? Sí, home, sobretot si la truita, si no està molt feta, si gires es pot caure amb els ous a terra. I la truita de patates amb ceba o sense ceba? Bueno, això al gust dels culers. Jo soc molt culer, si un culer la vol amb ceba li posaré ceba, si un culer la vol sense ceba, sense ceba. Nil, amb ceba o sense ceba? Per mi amb ceba. Amb ceba. Per a mi sí. Per a mi sí. No és lo mismo, eh? Bueno, el cas és posar els ous. Això. Sobretot que sigui una molt bona truita. Perquè si no, no és truita. Bé, doncs això és el que deia Xavi en la prèvia d'aquest duel, que a més, doncs, també va tenir moments, doncs jo et diré que una mica més profunds, diguem-ho així, no? El tècnic blaugrana, qüestionat també per l'estil de joc, explicava que no vol abandonar una idea que ell defensa a mort. Nosaltres juguem a la idea nostra, no? Inclús al Bernabéu perdent 3-1 o contra l'Inter, que no es va aconseguir l'objectiu de guanyar el partit a casa, s'està jugant a lo que volem, no? A lo que entrenem, a ser protagonistes en el joc, atacar, xutem moltes més vegades que el contrari, estem davant de l'àrea moltes vegades, això és el que vull, la defensa adelantada, línia alta. Bé, aquesta és la meva idea i model de joc, no? A vegades surt, a vegades no surt, però jo crec que insistint pot acabar sortint, llavors hem de seguir creient, no? Ja que juguem, Xavi, perquè jo no ho tinc molt clar, això. Sí, home, sí, nosaltres tenim la nostra idea, volem jugar al nostre joc, volem atacar, doncs volem xutar més que el nostre rival, que és el que fem normalment, i doncs, què passa? Per què mireu així? Què passa? Que no ho veiem gens clar, jo no ho veig gens clar. També Xavi ahir va dir que el Bernabéu es va jugar el que ells volien. Aquest discurs... I això potser és el que més preocupa. Exacte, és que el discurs aquest de Xavi només se li pot comprar la derrota del Bayern. És l'únic dia que se li pot comprar. Sí. La resta de dies no ha sigut millor que el rival. Bueno, això és la teva opinió, Tete. I una opinió bastant generalitzada. Jo crec que sí. Per una part bé, aquesta primera part que hem escoltat d'un Xavi optimista bé, però aquí m'ha faltat un Xavi més autocrític a mi. Sí, perquè si no ho veus tu mateix, no ho solucionaràs. Fidels a l'estil, però quin estil? De moment no estem veient aquest estil que només està al seu cap. Avui, per cert, torna Bellerín. Creus que tindrà minuts? Sí, entenc que sí, que ha de tenir minuts. Suposo que no com a titular, perquè no és tan urgent i tan vital i tan capital com més Koundé, per exemple, que el primer dia ja va jugar 90 minuts, però una estoneta suposo que sí que la tindrà. Bé, doncs dit això, repassem ara també la que creiem que serà l'alineació del Barça en aquest duel d'avui contra el Villarreal. Hola, bon dia. Home, el senyor dels webs. El senyor dels webs. Aquí estic. Dels webs. Webs reglamentaris. Hòstia. Doncs va, començar amb l'alineació amb Ter Stegen a la porteria. Balde al lateral dret. Jordi Alba a l'esquerra. Koundé i Eric Garcia formant la porella de centrals. Al mig del camp, Frenkie de Jong, Gavi, Pedri, i al davant Lewandowski, Ansu Fati i Ousmane Dembélé. Ter Stegen, Balde, Koundé, Eric Garcia, Jordi Alba, Frenkie de Jong, Gavi, Pedri, Ansu Fati, Dembélé i Lewandowski. Aquest és el nostre 11. T'esperes algun canvi més, potser, Nil? Ferran no va estar del tot malament, on dubtem? Però tinc dubtes de que canvia Dembélé, que sembla que és la nina dels ulls de Xavi, per tant no l'acabaria de veure per allà Ferran, i potser el lateral dret, no? Que ha jugat Balde algun dia en aquesta posició, no sé si tornarà a repetir, o prova d'inici i després amb l'entrada de Bellerín
rectifica... Cap de les vaques sagrades, Ni Piqué, ni Busquets, ni Sergi Roberto... Bueno, Jordi Alba sí. Jordi Alba el ficaríem aquí una mica, que porta bastants dies sense jugar. Bé, i del capítol de dades heu de saber que el Barça és l'únic equip de la Lliga que encara no ha encaixat cap gol com a local, tot i que el Villarreal és l'equip menys golejat de tota la competició a només 3 gols i ha deixat la porteria a 0 en 6 ocasions. De totes maneres, els d'Unai Emery porten 4 sortides consecutives sense marcar. I finalment, també per l'optimisme culer, en els últims 10 enfrontaments entre tots dos conjunts, el Barça suma 8 victòries, un empat i només una derrota davant els groguets. Objectiu avui, doncs, guanyar, però sobretot també recuperar les sensacions en defensa. Sí, tornar a deixar la porteria a 0. Sí, 3 gols contra el Madrid, 3 gols contra l'Inter... Exacte. Només contra els equips grans, diguéssim, t'has emportat golejades. La resta de dies, com molt has encaixat un gol o cap. Per tant, entenc que seria important tornar a recuperar això. Ya sabéis que el Villarreal se crece con rivales así y nunca deja malas sensaciones en el campo. O sea, que cuidadín con el Villarreal, que puede dar la sorpresa. Esperemos que, como soy tan culé, que no. Va començar molt bé. Sí, és setè, 15 punts, aquest Villarreal, a 5 de la Champions i a 3 de l'Europa League. Està jugant la Conference, a més. Bé, doncs aquesta és la prèvia d'avui, d'aquest enfrontament d'avui entre el Barça i el Villarreal, i si m'ho permeteu, jo ara també vull dir la meva sobre les paraules de Xavi. A mi m'agrada que Xavi intenti canviar el discurs i treure ferro a la situació, i és que després d'una setmana tan nefasta com la que deixem enrere, l'equip i l'afició necessiten fer un canvi de xip immediat. Aire fresc i optimisme. Dins de la gravetat de la situació, el Barça depèn d'ell mateix a la Lliga i encara aspira a guanyar-ho tot. Sí, l'Europa League també és un títol que es pot aixecar a final de curs. Més enllà d'això, crec que a Xavi li falta un punt d'autocrítica. Dir que el Bernabéu es va jugar el que el Barça volia em sembla massa agosarat i poc encertat després d'una derrota tan dolorosa com la de diumenge. Si hi ha alguna cosa que cal millorar, precisament és l'estil de joc. Pel meu gust, falta més protagonisme al mig del camp i més recursos en els metres finals. Si aquest és el camí, ens quedarem lluny dels objectius. Per tant, crec que cal seguir treballant i, sobretot, anar perfilant l'ADN del Barça d'un Xavi que encara té molta feina per fer. La Ronda. Doncs 3 minuts per arribar a un quart de 7 del matí. Hem de repassar també ara la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Atenció, t'agrada l'estil del Barça de Xavi? 1, Sí, 2, no, 3... Quin estil? Nil, com tenim les respostes? Doncs guanya el no, amb el 50% dels vots. A la gent no li agrada aquest estil de Xavi. El 33% diu que sí i un 17% es pregunta quin estil. Jo seria més partidari de fer-me aquesta pregunta, no? Quin estil? Vull dir, és que no sé dir-te què juga el Barça de Xavi. Jo, si em dius el que el Xavi m'explica a les rodes de premsa, diria sí. I si em dius el que veig al terreny de joc, et diria quin estil. Molt bé. Bueno, mójate un poco, hombre. No, ya está, ya lo he dicho. Pero hostias, pero entonces que no. Que sobre el papel nos venden una cosa Exacte, y después no a la compleix. realidad es una altra. Es como cuando vas a ver una película todo guapa, ¿no? Y después dices, vaya mierda, ¿no? Cuando ves un cartel todo guapo y luego dices... Claro, ¿Esta basura qué es es? una oferta y luego la oferta no es la misma que tú Ahí crees, está. ¿no?